França està en nivell d'alerta greu. Policia i exèrcit patrullen al centre d'Estrasburg i reforcen la vigilància en la frontera amb Alemanya, on podria haver escapat l'autor del tiroteig investigat com a atac terrorista. Alguns testimonis asseguren que va cridar «Allah és gran». El terrorisme ens ha tornat a colpejar. L'amenaça era real. Dues persones han mort i hi ha una altra amb mort cerebral. El sospitós de 29 anys ferit per militars mentre fugia va escapar en un taxi després de sembrar el pànic al mercat de Nadal de la ciutat francesa. Nascut a Estrasburg, té antecedents per delictes comuns i diverses condemnes ja complides a França, Alemanya i Suïssa. És a la llista de persones radicalitzades que poden suposar un risc per a la seguretat. La policia ha detingut quatre persones presumptament relacionades amb ell. Els líders de les institucions europees han condemnat l'atac. El Parlament Europeu ha recuperat avui la normalitat després de tancar nit per mort del tiroteig. Ahir un criminal va matar tres ciutadans europeus i va ferir altres 12 en el centre d'Estrasburg. La ciutat que alberga la seu del Parlament Europeu, la ciutat que simbolitza la pau, la ciutat fronterera entre França i Alemanya. Hem de continuar endavant. I aquesta és la imatge d'avui al mercat. S'ha suspès l'activitat i també les classes a les escoles.